sigues molt maco, com ho hem de fer? Si he de buscar-te de nit pel carrer en un lloc caler, les teves cuixes. Diuen que costes un munt de milions, jo només tinc pretensions i un ou calent per cada cuixa. Vino blanc, vino blanc, les teves cuixes del pan. Vino blanc, vino blanc, quan tot el camp és un clar. Marques de falta, un gol al Madrid, i tot el camp es parteix el pit. Això és un gol de Ronald Cuixas. Digues, molt maco, com ho hem de fer? Si he de trobar-te de nit pel carrer en un lloc calent, les teves cuixes. Vingo va, vingo va, les teves cuixes em van. Vingo va, vingo va, quan tot el camp és un plan. Vingo va, vingo va, les teves cuixes em van. Virgolam, virgolam, quan tot el camp és un clam. Virgolam, virgolam, les teves cuixes em van. Virgolam, virgolam, quan tot el camp és un clam. Les teves cuixes em van. Virgolam, virgolam, les teves... Volia l'acabar abans. Anècdota. Una anècdota. No la sabeu, aquesta anècdota, que no? No la sabeu, aquesta anècdota del Tete Sales, que no? Un moment d'anècdota, que no s'ha dit mai, aquesta anècdota. 20 de maig del 1992, estando Tete Sales en un bar, le mira a la televisió i li diu: nena, Ronald Koeman, guapo. Tete Sales era un, ja ho sabeu, pintor, poeta, maldito, homosexual, bueno, tot lo bo de la vida. I el tio mira el monitor de la pantalla i li diu: nen, si m'estimes, marca el maco. I va Ronald Koeman el 20 de maig del 92 i marca el gol de la Champions contra el Sampdoria. I ara haremos el estribillo gritando todos juntos. Oh, Vingo va, les teves cuixes em van. Vingo va,